càncers dins l'àmbit de la medicina. En aquest cas, per la cura del càncer, existeix un tractament que s'anomena hipertèrmia magnètica. Com a exemple de partícules magnètiques, existeixen les nanopartícules de magnetita, que introduïdes en el sufractal corresponent, obtenim el que anomenem un ferrofluid. Experimentalment, aquest equip ha obtingut un ferrofluid de magnetita. Tot i que les seves partícules no estan a escala nano, s'ha obtingut a dimensions micro. I tot i no ser de l'escala correcta, es pot observar el seu comportament. Com es pot veure, en aplicar un camp magnètic, les partícules del ferrofluid s'orienten seguint les línies de camp, fent que s'observi aquestes estructures punxegudes. En deixar d'aplicar el camp, l'estructura retorna al seu estat original. El tractament per la cura del càncer, anomenat hipertèrmia magnètica, aprofita aquesta orientació de les partícules sota la influència d'un camp magnètic extern. El concepte en el que es basa és simple. Quan una nanopartícula magnètica es posa dins un camp magnètic altern, aquesta gira, el canvia contínuament els seus pols i produeix una energia en forma de calor. Si aconsegueix fer arribar moltes d'aquestes partícules a l'interior d'un tumor, aquest seria destruït per ablació tèrmica. Per evitar un possible rebuig de l'organisme, es recobreix les nanopartícules magnètiques amb una membrana biocompatible, amb el procés anomenat nanoencapsulació. Per entendre què és l'encapsulació, farem el segon experiment. Agafarem una dissolució de Coca-Cola i alginat de sodi i l'introduirem dins una dissolució d'aigua amb clorur de calci. Com es pot veure, el recobriment no impedeix l'efecte magnètic de les nanopartícules.